Què tal, estimat Òscar Pérez Dols? Escolta'm, això que feu al plató de la Gran Vida d'Albert Motillo està bé per matar el cuquet, però avui el plat principal el posem la gent d'exteriors. Hem vingut al poble espanyol de Barcelona i ens hem vestit de senyors perquè hem anat al Palau del Marquès de la Floresta, on som ara, aquí al darrere meu, que hi ha el restaurant La Font de Prades, especialitzat en cuina tradicional catalana. I ens morim de ganes de descobrir-lo. Doncs amb en Pere Chies al capdavant d'aquesta Font de Prades des del 1969. Però tu devies ser molt jove, aquí hi ha d'haver algun truc. No, 16 anys. 16 anys ja treballava a casa ajudant els pares i als 16 anys vam modificar la nostra, diríem, labor professional, que eren carnissers. Els meus pares tenien carnisseria, sota la família, i vam tindre l'oportunitat d'agafar aquest establiment, que era molt petitet aleshores. Nosaltres l'hem fet gran amb el temps, però era petita llavors. I sempre, Pere, amb la cuina tradicional catalana com a eix vertebrador de la vostra oferta gastronòmica, dels plats que podem tastar aquí? Sí, aquesta fórmula la tenim des del primer dia, no l'hem volgut despreciar mai, perquè considerem que és la que ens ha donat el nostre segell. Portem ja, com us he dit, 46 anys aquí, de forma ininterrompuda. La cuina catalana ens agrada. Mantindre-la crec que també té molt de mèrit, i ser clàssics a dintre d'un lloc en el qual ens domina moltíssim el turisme, doncs també jo crec que ens reforça. Anem a fer una mica de salivera a la nostra audiència, que la tenim aquí a l'altra banda del vidre. Què podem tastar? Quins són els plats estrella? Com a mínim els que més li agraden a l'amo. Home, per nosaltres un dels plats estrella d'aquesta casa, evidentment les carns per tradició familiar ho són. Com a complement a les carns tenim el bacallà, sobretot com a plats de peix, tenim diversos plats de peix. Després tenim un plat molt característic nostre que fa molts anys que el fem, que és un pastís de bolets. Vull dir, la cuina dels bolets a Catalunya és una cuina super reconeguda i nosaltres hem intentat fer un plat que se'ns transformés en un plat intemporal, o sigui que en el decurs de tot l'any, fora temporada, poguéssim continuar fent-lo i el tenim tot l'any. A més, també el lloc, l'entorn, Pere, convida aquesta comoditat, no? Vaja, com aquell punt de trobar-te com a casa, d'estar confortable, de que estàs fora, de que no t'has de rentar plats i t'ho fan tot, però que sí que tens aquell punt també de comoditat, d'estar en un ambient agradable. Sí, és així. Nosaltres pensem que entre setmana sí que tenim molt client turisme, però els caps de setmana a nosaltres ens avala moltíssim el que tenim molts clients de la ciutat estan en aquest lloc tan turístic que podríem dir que és el poble espanyol. Tenim moltíssims clients a la ciutat durant molts anys que fan, ens serveixen doncs, per fer celebracions familiars, trobades, això en quant a el que és, que demostri que la ciutat ens ha acceptat a nosaltres com un proveïdor habitual de les seves celebracions, ho som. Que un restaurant com el vostre sigui obert des del 1969 i ens dona alguna pista de que les coses es fan bastant bé, perquè estem acostumats avui en dia que les coses obren i tanquen cada dues setmanes. Tu vas començar aquí amb el teu pare, no sé si et puc demanar si el relleu està garantit, si els teus fills agafaran el timó també de la Font de Prades. I tant, està garantitzadíssim. Tinc tres fills. El gran és enginyer informàtic i té molta feina fora de casa nostra, però tinc dos fills, bessons, el Marc i el Pere, que ja tenen 34 anys en aquest moment, van ja iniciar-se dintre d'aquest món, els agrada moltíssim, van fer un curs de cuina de 3 anys, com es fa habitualment, i també els hi va servir doncs, per consolidar tota l'afició que ells duien a sobre, transformar-ho amb professionalitat i avui en dia doncs, continuar-ho demostrant aquí. I aquest relleu el capitaneges tu, però tens una mà dreta, no?, de molt de valor també, que és la teva dona, que ja l'he vista per aquí, que ho endreçava tot. Evidentment. És l'ànima d'aquesta casa en l'actualitat. Tinc que confessar-ho, que sense la seva aportació, avui la Font de Prades no seria el que és, perquè jo tinc també la responsabilitat en aquests moments de la presidència del Gremi de Restauració de Barcelona, i això també em comporta moltíssimes obligacions fora d'aquí, i la meva mà dreta i l'esquerra i tot el meu cos sencer, la vull dir que la meva dona és la figura avui en dia d'aquesta casa. Ho veus, Òscar, com avui Albert Motillo em sembla que us farà més falta a vosaltres. Nosaltres, amb tot el que hem vist, amb tot el que hem après i amb tot el que hem tastat a la Font de Prades, avui ja hem fet el dinar.
Heu de venir a tastar els seus plats, us heu d'interessar per la seva cuina tradicional catalana i també podeu tafanejar a la pàgina web, que és lafontdeprades.cat. Ben fàcil, lafontdeprades.cat.